Espanya, de cap al forat negre. Pel derecho de conquista, Catalunya va estar subjugada a les leyes de Castilla des de temps, fins que el 2017 Espanya va fer públic el seu deshonor, exhibint al món el terrorisme d'estat contra Catalunya. I ara mateix, aquesta Espanya d'il·legalitats, corrupció i violència haurà de decidir si prefereix regenerar-se o vol caure definitivament al forat negre de la degradació. El que sembla, no li importaria saltar si amb ella i a més d'Europa hi pogués arrossegar Catalunya. Catalunya, a més de per la força i el derecho de conquista, Catalunya també està encadenada a l'estat espanyol per una constitució fòssil i interpretada sempre amb l'obsessió de liquidar la nostra identitat nacional. En aquestes adverses circumstàncies, i havent demostrat l'estat espanyol que el seu afany de fer mal és insondable, què? Abans que res, llibertat presos polítics, el Jordis, l'Oriol i el Quim, i alhora reparar el desori del 155 i assolir la llibertat nacional de Catalunya, presa política també d'Espanya. I la pregunta a respondre ara és, i mentrestant, què? Mentrestant, a més de persistir, incentivar la creativitat catalana de cara a l'alliberament i fer ben patent la bonhomia enfront de les calúmnies d'incitació a l'odi i promoure aturades de trànsit i de país si cal i tal com calgui i promoció d'un Barça per competir a la Premier League i esperar que aquella gent tan ufana i tan superba sani i seguir transmetent al món la imatge d'una nació digna. I a més de l'alliberament nacional, Catalunya també té aquest altre desig que Espanya no salti al forat negre i vulgui ser tan pròspera i feliç com pròspera, feliç i lliure vol ser Catalunya. Visca! I persistir!